Meta dissol la seva unitat d'ètica per la intel·ligència artificial, com va fer Microsoft, mentre avança en el desenvolupament de l'IA. Desenvolupament. Hi ha empreses tech que, mentre van desenvolupant grans productes i eines d'intel·ligència artificial, es defan dels seus equips relacionats amb la regulació i l'ètica. Primer va ser Microsoft, que al març va acomiadar tot el seu equip d'ètica per la intel·ligència artificial, mentre avançava a coliderar el seu desenvolupament. Ara ha estat Meta la que ha dissolt la seva divisió de IA responsable d'ètica. Simplement aquest equip es dedica a regular la seguretat dels seus projectes d'intel·ligència artificial i això encara de molta por. En el sentit de que no volen que hi hagi departaments d'ètica perquè els limitin el desenvolupament de les intel·ligències artificials. Això és perquè han vist que les seves intel·ligències artificials poden anar molt enllà. A grans termes, I podríem entrar que ara, per exemple, han acomiadat el CEO de ChatGPT i Microsoft l'ha contractat per al seu departament d'intel·ligència artificial. Bueno, a mi això encara de molta por, més que res, que dintre les empreses no hi hagi limitacions. No sé com pot evolucionar les intel·ligències artificials. Això encara de molta por. És que lo de les IAs, és que estem a la punta de l'iceberg, Sí. I més veus que prenen aquest tipus de decisions, ojo. Clar. Amb lo del robot que us vaig dir, que va prendre consciència d'ell mateix, això la setmana passada ho vam parlar a la secció de ciència-ficció, que hi havia un robot que s'havia declarat autoconscient. Si, com comencin les intel·ligències artificials, potser és flipar-se molt, però si comencen a autodeterminar-se conscients, és que estem anant cap a les pel·lis de ciència-ficció, és que estem anant cap allà. Sí, no, és qüestió de temps que ens hackegin a tots, tio. I es facin passar per nosaltres. No. Uah, és que ja pot passar això, perquè hi ha intel·ligències artificials que poden fer un vídeo de tu parlant amb la teva veu amb un text que no has dit tu. D'aquí a una trucada al meu pare demanant-li pasta hi ha un pas, saps? Sí, és fàcil. Ara mateix ens podrien agafar la nostra veu i calcar-la, i una IA, sí. Tal qual, i fas un àudio o 2 o 3 àudios i... Si no, que li diguin a Bafana, tio. Pues pot picar, si ja piquen ara bueno, és que se m'ha acudit això i ara no puc parar de pensar de no fer-ho tard o d'hora.